Raons per treballar, per col·laborar amb Mans Unides, n'hi ha moltes, però bàsicament és que quan ets testimoni de la feina que fem en els nostres projectes arreu del món, que en fem molts, i veus les persones que reben aquesta formació, aquesta ajuda que els estem donant a través dels nostres socis locals, et dones compte que una petita aportació es multiplica allà per 10, no? Perquè nosaltres podem fer des d'aquí una ajuda a Mans Unides, que Mans Unides envia a un projecte de la Índia que ajuda a nivell comunitari, no només a una dona, sinó a 20 grups de 10 dones, que són cooperatives, amb la potència que té formar-les i multiplicar per 10 i per 20 tota aquesta ajuda que fa que elles s'empoderin, aprenguin un ofici, tirin endavant, s'autoocupin i canvien la seva realitat i les de les seves famílies, perquè a més aquestes dones no ho fan per elles, sinó que ho fan segurament, i tal com ens han dit, per ajudar a estudiar a les seves filles, no? I trencar aquest cicle.